Hola, soc Planet Warrior. Benvinguts a un nou vídeo de upcycling. Upcycling. El reciclatge creatiu on fabricam coses útils a partir de residus. Reciclatge. Reciclatge de sempre. A veure què trobam avui per aquí. Una bossa de fems és l'inici d'una nova aventura. No tira res. Vivim dins un femer. Els meus sures! Per què m'has tirat això? Tu saps els temps que he estat per recopilar això? I d'ara veuràs el que som capaç de fer amb això. Vos ensenyaré a fer un portallapisos. Per fer-lo, només hem de menester 24 taps de suro, un bocinet de cartó i la pistola de cola. Primer de tot, hem de tallar un cartonet de 8 centímetres per 8 centímetres. I comencem a fer-ho. Oh, el suro, m'encanta. És un material sostenible, protegeix del fred i de la calor i té moltes possibilitats creatives. Això és d'usar i tirar. Tanmateix no se recicla. Ta-tan! Ja el tenim. Amics dels fems, missió completa. Una altra vegada hem salvat un material de convertir-se en residu. Fins al proper vídeo! Malament del tot no està. Que guapo.